Es compensava, com de nit al dia, anar-se'n al Ger a treballar. Se'n va anar molta joventut, i tots, poques en van quedar. La primera carta que escriuen quan arriben allà al Ger, que diu que allí hi ha de tot, allí els xiquets mengen, senyal de que sí s'ho passaven malament. Allà es trobaren una espècie de xeuxa.